la igualtat entre homes i dones és un valor central d'aquesta casa. I volem treballar i ser conseqüents amb, aquest objectiu. Però el nostre objectiu és que el 2025 volem esdevenir una empresa paritària, especialment en aquelles posicions que estan en contacte directe amb els nostres clients i clientes i amb les persones usuàries de tots els nostres serveis. Ser una empresa feminista no només depèn de números, no només depèn de que posem dones a tota la cadena de producció, a tota la cadena de valor, sinó que també depèn de la mirada que posem a la nostra feina, de com pensem, de com vivim. I la jornada d'avui va una mica d'això. I, de fet, per què volem ser igualitaris? Perquè som una empresa feminista? Lògicament, perquè és un dret de les persones, dels homes i de les dones. També perquè és una obligació legal de les empreses, encara que algú dissimuli. Però, sobretot perquè estem convençuts i convençudes de que tota política pública, tot servei públic millora si incorporem les dues mirades, la dels homes i la de les dones, en la cadena de la presa de decisions i també en la producció del servei, en el disseny i en l'execució del servei i de la nostra oferta de turisme i muntanya. Quan va aparèixer aquesta iniciativa de He for She, que és un moviment internacional per també donar veu als homes en la lluita feminista, doncs em va semblar que era una excel·lent iniciativa, i el fet de que des de Ferrocarrils l'equip de persones que porten el Pla d'Igualtat, perquè he de dir que en aquesta jornada d'aquí jo hi tinc poc mèrit, doncs han fet molt bé, crec, de poder incorporar també la veu dels homes en aquest debat, perquè és imprescindible que escoltem la veu de tothom. I vosaltres avui aquí doncs us assumeu també a tots aquests homes que al llarg de tantes i tantes dècades de lluita per la igualtat doncs també han donat suport a aquest moviment. Per tant, us agraeixo moltíssim de veritat que sigueu avui aquí, que us expresseu amb total llibertat l'estona que ara tindreu amb el Richard, i que després també doncs pugueu seguir el debat que s'hagi produït aquí en els vostres entorns, també amb aquells companys doncs que avui no hagin pogut venir. Aquesta és una empresa activista, i això és una cosa que em va sorprendre quan vaig arribar, sobretot per la força de la paraula. Jo no havia sentit mai una empresa que fos activista, més enllà de... Jo vinc del món del medi ambient i, per tant, evidentment, l'ecologisme per ell mateix és un sector que és molt, molt activista, però una empresa estructurada com aquesta, que a més es dedica a coses tan serioses, no?, com els trens, com el turisme, em va sobtar el llenguatge que s'utilitzava: una empresa activista, una empresa feminista, una empresa compromesa amb tants i tants valors i que en fa bandera. No, yo creo que hay una idea fundamental, es qué es una buena vida, ¿no? O sea, qué consideramos que es una vida que merezca la pena ser vivida. No se trata tanto de ajustar a la baja, sino se trata de qué significa completar la humanidad, ¿no? ¿Qué significa ser libre en un determinado momento, ser expresivo, pedir ayuda, mostrarte empático, tener un espacio de escucha? ¿Cuál es el gran reto que tenemos? Que las mujeres nos han enseñado que se puede completar la humanidad. O sea, que pueden estar en la universidad, que pueden ser ministras de lo que sea y ser tan malas o tan buenas como los hombres. El problema es que no hemos hecho el camino inverso, que los hombres no hemos transitado por la parte expresiva de la vida. Aquellos hombres que tienen prácticas más igualitarias y que transitan por esta parte expresiva de la vida, primero, viven más años. Al final, es quitarte la careta de la masculinidad hegemónica que hemos aprendido, que nos tenían quilosaos en esta parte de la vida, y empezar a experimentar qué significaría pues, realmente ser más libres y estar más conectados con lo que realmente deseamos. Cuando pensamos en medidas de acción positiva, no solo son aquellas que tratan de resolver la falta de presencia endémica histórica de mujeres en determinados ámbitos, sino también se puede plantear en un sentido inverso. Es decir, yo también quiero espacios de igualdad, pero claro, para eso también los tenemos que reivindicar dentro de nuestros ámbitos. La igualdad es buena también para los hombres. Yo suelo decir que el feminismo en su conjunto como concepto es un regalo de humanidad para los hombres que nos permite, frente a la crisis de la masculinidad, pues ponernos pues enfrente de un espejo, ¿no? Avui, bàsicament, crec que faré de taloner d'en Richard, perquè ha fet coses que jo crec que són molt importants. I crec que vosaltres també heu notat que això era important. Per què era important? Perquè no és tant el fet que les dones hagin de ser feministes, que això hauria de ser obligatori, no és tant el fet que els homes haurien de ser feministes, la meva samarreta posa que els homes de veritat són feministes, que també, sinó que aquí ens hem trobat amb una situació que passa i que ens condiciona, que és el fet de la masculinitat.
i la masculinitat d'ara mateix està associada a la qüestió física, a la violència, a la mort, en aquest tema que no té res a veure ni en les cures, ni en l'amor, ni en la tendresa, ni en l'expressivitat. I estimosament és així. Tenim tots un problema i entre tots l'haurem d'arreglar. No només perquè això ajudi les dones, sinó perquè ens ajudarà a tots. I de quina manera? Individualment, cada persona. Socialment, tota la societat. Creativament, perquè tenim dret a expressar-nos. I no només això, ens hem d'expressar. I finalment, empresarialment. Només per aquestes quatre vessants ens convé ser feministes. I no només això, sinó crear nous models de masculinitat. Jo crec que ens hem de posar cap a la banda, cap a una societat més igualitària. Per què? Primer, perquè és més ètica. I això és una qüestió indissociable. I com que és més ètica, per tant, és una societat més justa. Què passa? Que ara estem vivint un procés de transformació. I aquest procés de transformació ens topam amb la banda contrària que també està agafant molta força. I això és una batalla de forces. En aquest sentit, haurà de triar cadascú per quina banda se situarà. A l'any 1850, la dona se considerava un ésser inferior. Punt. I avui en dia encara hi ha gent que ho pensa, lamentablement. Però l'any 1850, en Walt Whitman va dir això, va deixar escrit això a Fulles d'Herba, que ho vaig traduir a l'any 2014. Diu, jo sóc el poeta del cos i sóc el poeta de l'ànima. Els plaers del cel són dins meu, els dolors de l'infern són dins meu. Els primers me'ls implanto per fer créixer el meu jo, els segons els tradueixo a una nova llengua. Jo sóc el poeta de la dona, ben igual que de l'home. I dic que és genial ser una dona com ser un home. I dic que no hi ha res més gran que la mare de tots els éssers humans. I ara ens trobem en un moment clau. I Nacions Unides va pensar, necessitem un canvi important i aquest canvi important només es pot fer si ho fem conjuntament, homes i dones. Jo entenc que vosaltres, homes, estigueu en la zona de confort i que no vulgueu tants canvis. I fins i tot que tingueu por i us sentiu amenaçats. Però la por al canvi ens bloqueja a tots i a totes i no ens deixa avançar cap a una societat més justa i més igualitària. Però ara, encara que tinguem por, és el vostre compromís amb la humanitat, el vostre gra de sorra, com van fer els nostres besavis i els nostres avantpassats, i el vostre gra de sorra de cara a les vostres filles, als vostres fills i a les generacions futures. No es pot passar per aquesta vida sense haver fet un gra de sorra per canviar la humanitat a millor. Ara és l'hora de construir una base sòlida d'igualtat i una nova societat basada en l'amor i la sostenibilitat i el bé comú. I això només és possible si ho fem junts, vosaltres i nosaltres. Estem compromeses i compromesos amb la igualtat, homes i dones, perquè és la pedra clau perquè avanci la humanitat.